Si ens pregunteu què hem après d'aquest període de Covid, jo diria que primer de tot hem après a gestionar les emocions dels pacients i dels familiars i hem hagut de posar raó on hi posàvem sentiment. Per què? Perquè hem hagut d'aplicar unes normes que no compartíem, però que eren imprescindibles per protegir tant la salut dels pacients que tenim ingressats com també la salut dels nostres professionals, que eren imprescindibles per prestar l'assistència sanitària que aquest moment de pandèmia requeria. També hem posat molt en valor el paper de la informació. El fet de que els pacients estiguin acompanyats dels seus familiars a vegades fa que la informació ja els hi transmeti el mateix familiar. En aquests moments que no podíem entrar, hem estat nosaltres qui hem hagut d'habilitar dispositius per mantenir aquests familiars que no podien veure el pacient, explicar-li com estava, com evolucionava i generar-li tranquil·litat i benestar. Aquest benestar del familiar també ha estat un benestar pel pacient. Nosaltres, com a unitat, ens hem hagut de reinventar. Nosaltres hem gestionat aquest vincle i aquest contacte entre familiars i pacients posant a la disposició dels professionals aquelles eines com eren les tablets, els telèfons mòbils per poder fer les videotrucades i, a més, gestionant tota aquella entrega de materials, de coses que la família, o de cartes, o de notes, o de fotografies, que les famílies volguessin que arribessin als pacients. D'altra banda, també teníem uns pacients que estaven sols, no tenien visites, que estaven moltes vegades avorrits, i nosaltres els hem facilitat material d'entreteniment, llibres, mandales, revistes, tot el que podíem aconseguir per ells. I finalment hem après el valor del treball en equip. Hem après que si tots anem junts i treballem junts, som molt més forts.